Bé, bona tarda a tothom. Donarem reinici a la comissió amb la següent tanda d'intervencions, que seran les intervencions del senyor Immanuel Bimmerlin, que és etòleg, el senyor Helmut Grosskort, que ve en substitució de l'Urs Pilz, que és director executiu de l'Associació Europea del Circ, i la senyora Rona Brown, que és de l'Associació Europea del Circ. No? Per tant, seran intervencions que seran interrompides per l'intèrpret, que anirà fent les intervencions entremig. Per tant, hi haurà una intervenció de la primera del senyor Bimmerlin d'uns 20 minuts i els altres dos compartiran i es partiran aquests 20 minuts. Seran 10 minuts cada un. Ok? I després hi haurà la intervenció dels grups, com sempre, i les respostes també sintètiques. Per tant, passem la paraula al senyor Immanuel Bimmerlin. It's okay? Okay. Thank you very much for your invitation to ask me about animal welfare. I'm a biologist and I work on this field maybe 20 years. I studied animals in the wilderness, in the Serengeti, in the Mara Mara, and I make studies about circus animals because, you know, animals in the circus, it's a debate, is it good or not? And now, I will show you some facts, what we have done together with the University of Freiburg. And the biochemical analyze was done by the University of Münster. University of Münster is maybe on this field one of the best in the world. And so, see, I give him the dates and they interpret the dates. Molt bé, bona tarda. I en primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat aquí a parlar d'aquest tema tan important, el benestar animal. Jo sóc biòleg, fa ja 20 anys que em dedico a aquest camp del benestar animal. He estudiat els animals salvatges, he estudiat també animals al circ, he fet estudis sobre animals al circ molt concretament, com m'han convidat per parlar d'aquest tema, no? D'aquest debat sobre si animals al circ sí o animals al circ no. Jo vinc aquí a posar sobre la taula fets, resultats d'aquests estudis que he dut a terme, de les anàlisis químiques que hem dut a terme entre la Universitat de Friburg, on jo col·laboro, i la Universitat de Múnich, a qui jo he traslladat aquestes dades per tal que duguin a terme aquests anàlisis que jo he dut a terme. I bueno, jo diria que aquesta universitat és la millor del món pel que fa a analysis chemics. I think we were the first in the world who was able to measure the cortisol, a stress hormone, in lions, because now we have new techniques to analyze this, because we take the cortisol from the salivary in the mouth of the lions, and I will show you a small clip about this. El meu grup de recerca és poder el primer del món que ha sigut capaç de medir el cortisol, la hormona de l'estrès en lleons, a través de noves tècniques d'extracció d'aquesta hormona de l'estrès a través de la saliva, i ara posarem un vídeo per veure una miqueta, per il·lustrar com funciona aquesta tècnica. Okay. And now we measured the cortisol level every day for 4 days, and before the travel and after the traveling from Monaco to Munich. And I will show you the film, and then I will interpret it. The film, sorry, now I have only a German translation, but it was filmed. Maybe if you are interested, I can send you an English version.
Com comentava anteriorment, el que vam fer va ser medir els nivells de cortisol durant 4 dies consecutius en els lleons, tant abans com després d'un viatge d'aquests lleons entre Mònaco i Múnic. En aquest clip que ara compartirem poden veure doncs, com funciona tot plegat, i després de veure el clip jo em faré una interpretació no, del vídeo. Malauradament està en alemany i no hi ha traducció, però si els interessa sí que els hi podria fer arribar potser una traducció dels continguts verbals d'aquest vídeo. Only one. I published with my colleagues in a scientific paper, and if you like, you can read. And now we have a lot of studies about cortisol, because cortisol is a hormone for stress, and we measured other scientists in dogs or in other animals, but not in lions and in elephants. Juntament amb els meus col·legues de l'equip d'investigació, hem dut a terme molts estudis sobre aquesta hormona de l'estrès, el cortisol. Ja se n'havien fet abans d'estudis d'aquesta naturalesa, però mai amb lleons ni amb elefants. I tot això està publicat en un document científic, en una revista, que és aquesta. You will ask you why I have done this. Everybody is asking how feel an animal. And now, and how feel it, well or not. The scientific community is sure that you have to do two things. One thing is to measure what an animal will do the whole day. And we measured it from lions. We observed lions in the circus, and I observed lions in the colleagues do it in the Serengeti. And we looked what do a lion in the Serengeti and what do a lion in the circus and in the zoo or in another park. And we compared these things. Des d'un punt de vista... vostès es preguntaran per què faig tot això, per què duc a terme aquests estudis. Doncs bé, jo diria que en la comunitat científica parlem de dues coses per tal d'arribar a conclusions sobre benestar animal. En primer lloc, el que hem de fer és observar el comportament animal. I en aquest cas, objecte de l'estudi que els comento, ho hem fet tant en lleons que estan tancats en cautiveri, en un circ o en un zoològic, com en la naturalesa. I hem observat el comportament d'aquests lleons al llarg del dia, en tots dos ambients, no? En la naturalesa i en cautivitat. I say it again, but it's very, very important that you understand this point. You have no chance to know what an animal feels if you cannot look inside the animal. We do it with the hormones, with heart rate, or outside, what show you the animal. That's the only way that I can say animal feel well or not. Other things are stories, nice stories maybe, but they are stories. Insisteixo, perquè des d'un punt de vista científic és fonamental entendre aquest punt. Per tal de saber si un animal està bé o no, hi ha dues vies. O millor dit, la combinació de dues tècniques, observació de l'animal des de fora i anàlisis interns d'aquesta hormona que jo els comento de l'estrès dels animals. La resta d'especulacions sobre benestar animal són històries que poden ser més o menys boniques, però són històries. No. A lot of work, and now you can see what we have done in a small clips. We do it longer, but we had not enough time. If you are interested, we can talk later. I bé, prou de paraules, veiem aquest clip que comentàvem, aquest vídeo, i després en podem parlar amb més calma, si els sembla. It's only German. Oh, sorry. Maybe you okay, see. Okay, Manny. Moment. This with the finger. Yeah, you see. Gebe ich dir so raus. Siehst du so raus? Und yeah. Da muss der Löwe drauf beißen. Okay, this can I measure. The cortisol will bind on the, I don't know the word, on tampon. Yes. And he takes it from the. Okay. He takes it from the. Yeah. Salivary. That is Sahara. Prenem una mostra de saliva. Sahara, so be the desert.
Here. The first time in the world. Primera vegada que s'utilitza aquesta tècnica. Good girl. Good girl. Ai, ai. Oh, I got a good bit of saliva there. The tongue is ganz trocken, that's the problem. Das ich weiß, was du meinst. Er schlägt einfach ab, was er in die Mouth ist. Sure. Better way. And now you see the diagram. Chiara over, Chiara go on. Chiara over, Chiara over, Chiara over. Stop, please. What you see is it's the animals was in the out cage and in the paddocks and in the in the in the im Wagen. And later we do it on the, always on the same time. That's very important because the hormone is not during the day the same. In the morning it's low and during the day it goes up. And so we decided to do it on 11 o'clock in the morning, and we do it four days, and before and after the traveling. Com comentaven a l'inici de la meva intervenció, hem medit els nivells d'hormona de l'estrès, cortisol, en animals en gàbia i també en el vehicle que els transportava entre Mònaco i Múnich, com comentàvem anteriorment, sempre a la mateixa hora del dia. Això és molt important fer-ho així, perquè els nivells d'hormona varien al llarg del dia, amb la qual cosa la medició sempre es va fer a les 11 del matí durant 4 dies consecutius, com dèiem, abans i després del trajecte dels animals. We do the same experiments with elephants too, but to study the well-being of elephants, it's not so easy like lions because they are moving a lot. But it was surprising because we measured in the enclosure and after the transport from Monaco to Munich too. It was in Austria, Germany, a small village to Germany. El mateix experiment que acabem de veure el vam aplicar en elefants, que és molt més difícil de medir el seu benestar que no pas en el cas dels lleons, perquè els elefants es mouen molt i molt. Tot i així, els resultats van ser una sorpresa. També vam dur a terme l'experiment en animals que estaven tancats, en gàbies, i després del transport entre, en aquest cas, Mònaco i una altra ciutat alemanya. And we saw no a big difference. It was in the mathematical statistic, it was nearly the same after the travel and before the travel. But now it was, I talk now about lines again. We compared the behavior of the Serengeti lines and the lines in the circus. And I must tell you, I study animals 30 years. We were very surprised because if you look to the, it was not me who has done it, it was an American scientist. He studied the lions in the Gorongoro, that's a big crater in Africa, and the Serengeti. And the behavior of them was nearly the same as in lions. It was very strange. Because we thought, and I have some details in my mind. I have it in the paper, and maybe you translate, and I tell you again. En el cas dels elefants, com els comentava anteriorment, doncs els resultats van ser bastant sorprenents perquè els nivells d'estrès eren molt similars entre els elefants abans de ser traslladats entre aquestes dues localitats, Mònaco i Alemanya, i després, ara tornant al tema dels lleons,
Jo fa molts anys que estudio el comportament dels lleons, concretament més de 30 anys. I en el cas de l'experiment que ens ocupa, vam, com deia, jo i un company, un col·lega científic americà, vam estudiar jo el comportament, en aquest cas, durant el dia dels lleons en cautiveri i el comportament, el meu col·lega americà, dels lleons en llibertat en el Gorongoro, a l'Àfrica, i realment és que els resultats són extremadament sorprenents, ja que el comportament és molt semblant entre les dues poblacions d'animals. En aquest article científic que els comentava que he publicat hi ha moltes dades, ara en parlem una mica més. The method of an animal behavior scientist is to measure the behavior and then later he makes some behavior works together. One of this part was we measured how long is animal ruhen, not sleeping, is resting, yes? Laying down, but looking and sleeping too. And if you look to the lines, it was in the Serengeti, I believe 79% he's resting. And if you look to the circus animals, it was 77% resting, nearly the same. But if you live in a circus, you travel around and you see a lot. Sometimes it's more interesting than in the nature. La metodologia científica que s'utilitza, evidentment, una part d'aquesta metodologia és l'observació del comportament dels animals, no? Un cas, què observem? Doncs les hores que passen els animals descansant, fent una mica el manta, no? Entre dormir i no dormir, però aquell estat de descans. I observem que en el cas dels lleons del Serengeti, el 79% del seu temps d'un dia el passaven en aquest estat de descans, mentre que els animals de circ un 77%, que són dades molt semblants. A més, un apunt, els animals de circ viatgen molt, amb la qual cosa tenen estímuls que poden ser fins i tot en moments més interessants que en la natura. We, not me alone, we scientists, explain this experiment or this result of the experiments with a new method of genetic. We call it epigenetic. It's a new way of science, and the epigenetic says or that declares how works the Umwelt, environment. How works the environment to the genetic and the genetic to the environment. And now we can explain a little bit how we do it. We have studies about rats and mice, and not really, the genetic is very hard to prove in the lines, you can imagine. But that's the idea that we know now it's not the right way only looking on the nature. Animals have more insight, like humans, to react to the environment and the environment to the genetic. Epigenètic. La comunitat científica avui en dia es basa molt també en els estudis d'epigenètica, un mètode científic força nou que bàsicament estudia la relació entre l'entorn i la genètica, com l'entorn afecta la genètica i viceversa, com la genètica afecta a l'entorn. Hi ha molts estudis que s'han dut a terme sobre epigenètica en rates i ratolins. Evidentment, la genètica és un camp extremadament complex i encara més quan es tracta d'animals més complicats com els lleons. No obstant això, el que ens posa de manifest l'epigenètica, els resultats dels tests d'epigenètica, és que els animals són com els humans, no? Que es veuen afectats per l'entorn, que la seva genètica es veu modificada per l'entorn i viceversa. It's very important that people understand that an animal brain, like a human brain, will work. And if an animal doesn't feel well, it doesn't explore the environment. It's sitting
in the edge or sleeping. And so I'm working on the animal cognition field. We do some experiments on the cognition field, and I will show you a little bit elephants, but now you have... El que jo crec que és molt important transmetre és el següent missatge. El cervell dels animals és, en alguns sentits, semblant al dels humans. Perquè ho dic, si un animal se sent malament, no es mou, no es dedica a explorar l'entorn ni l'ambient. Es dedicaria a quedar-se apartat, dormint, etc. Jo, a mi m'interessa molt el sistema cognitiu animal, m'hi he dedicat i ho estudio, i m'agradaria posar-nos uns exemples d'elefants, en aquest cas. Ara ho veurem. We studied if animals have an understanding of physical problems. We do it with cats, dogs, lions, tigers, and we do it with elephants too. But you will see that how an animal reacts on a problem. You will see a box. You can only open from one side. You will see it in the film. And what an elephant will do. You will see, I hope you will see, you will understand me, you see how interested the animals are in this problem. A big problem for people who have animals is that the animals are boring the whole day. It's very, very important that animals, so the brain has to work. You can't imagine how dogs or lions like to do something new. It's like us, sure, a different, but it's similar. Oh, very hard, eh? També un camp que m'interessa molt és l'arribar a conclusions sobre si els animals entenen els problemes físics, no? Els problemes de la vida quotidiana, podríem dir. En aquest sentit, s'han fet experiments i investigacions amb gossos, gats i tigres, també amb elefants, que ara ho veurem en aquest vídeo que els comentava. En el vídeo es veu com un elefant intenta resoldre un problema físic, no? Que és com obrir una caixa que només es pot obrir per un costat. Ara en el clip quedarà més ben il·lustrat. I espero que quedi de manifest en aquest clip com n'estan d'interessats els animals, molts animals, en la resolució d'aquests problemes de la vida quotidiana. No? Un dels problemes fonamentals dels animals de companyia és que la gent, tots plegats, els deixem que s'avorreixin massa perquè no tenim consciència de com els agrada resoldre problemes com en els humans. El cervell dels animals ha de ser estimulat com el dels animals. Perdó, al revés, el dels animals ha de ser estimulat com el dels humans. The next, you know. Falta algo. Sí. Denn hier sollen sich die Elefanten im Denksport bewähren. Emanuel Birmelin rückt mit einer selbst entworfenen Gitterbox an, die bestückt ist mit Bananen. Now you understand the experiment. Wer sie haben möchte, muss ein Brett herausziehen. So und nur so geht's. Und jetzt die Elefanten mit Franco Knie persönlich an der Box. Die Tiere spüren, dass etwas Besonderes auf sie wartet. Sie stoßen erregte Zwitscherlaute aus, während Franco Junior den Deckel verschraubt. They are very interested, like in nature, to do it like in nature. Natürlich sehen sie die Bananen, riechen sie, ertasten das hinderliche Gitter. Das war doch nicht gut gewesen. Aber wie soll man da rankommen? Ein Griff zum Zupacken ist da. Doch der Rüssel wird gewöhnlich zum Anheben benutzt. Warum nicht auch hier? Das macht zwar hübschen Lärm, aber führt nicht zum Erfolg. Not successful. Seitlich wegziehen wie eine Schublade. Das wäre die Lösung. Doch welcher Elefant kennt schon Schubladen?
Vielleicht sollte man die Geschichte etwas handfester angehen. Komm, Sabo, komm, jawohl. That's the problems of scientific way. 30 Kilo mal kurz auf den Kopf gestellt und das mit der Nase. Aber die Bananen bleiben, wo sie sind. Dann doch lieber zurück zum Griff. Der muss ja zu was gut sein. Aufgeben kommt nicht in Frage. Fast scheint es so, als wäre mehr Ehrgeiz als Appetit im Spiel. Als ginge es mehr um Denksport als um Bananen. Taktikwechsel. Nein, Kubak. Der Fußeinsatz ist verboten. Die Box würde es nicht aushalten. Nein, Mappi. Nein, nicht draufstehen. Komm, Sabo, jawohl. Und plötzlich das Aha-Erlebnis. Ziehen und die Banane ist da. Jetzt hat es gemacht. Ja, ja. Zufall oder Absicht? Jedenfalls ist der Groschen gefallen. Now we cannot see, he understands the problem. It was Zufall? By accident? Accident, maybe. But we try it again and again. And so we can show that elephants are able to do this. And we do the same experiment, a little bit changed, so smaller. But the problem was nearly the same with children, with two-year-old children, and they have big problems too, dogs. Some dogs were not able to do it. And so it's for me, it's very important to say to the end, if we want that the animals feel well, we have to know the personality of the animal, the individual character. That's very important. It's not enough to say it's only the species. Look to the human society. We live here. We are Spain, German, and so on, and other people from Africa. We cannot say it to compare. It's very important. Everybody lives different. It's very important for the well-being, the personality of the individual and of the animal. And now we have the possibility to measure a little bit the personality, and the circus is a good place because we have a bonding between human and animals. You will never find it, you cannot do it in the nature. I am very often in the nature, it's not possible. You can only measure the behavior, but not the co-working with animals. And so, I'm in the end, my wish would be, maybe you can do it like in Germany or in Switzerland or in other countries. In Germany, we have rules. You have manage an animal on this way. Maybe that's the best way for me, because you can, and the person is not able, he cannot handling with animals. And so you have many problems, but you have problems with other animals too, not only with wild animals. That's not a big difference. Com poden veure, en el clip l'animal acaba resolvent el problema. No sabem si per accident o no, però el resol. El mateix experiment de la caixa amb els plàtans es va dur a terme prèviament o després en el cas de nens de 2 anys que van tenir molts problemes per resoldre el mateix problema que s'havia plantejat a l'elefant, amb gossos que no van resoldre el problema de com obrir la caixa. I bé, deixant de banda l'experiment, jo diria, i tornant al tema del benestar animal, que per tal de conèixer més i de saber més sobre el benestar d'un animal, cal parlar de la seva personalitat, cal conèixer la seva personalitat i el caràcter dels animals. No n'hi ha prou amb conèixer l'espècie, sinó que cada animal és com un humà. En les societats humanes tenim Espanya, Catalunya, Alemanya, Àfrica, i cada societat viu de manera diferent, amb les seves característiques, amb la qual cosa
es pot arribar a la conclusió de que tothom viu de manera diferent en les societats humanes i jo això ho aplico als animals. Cada animal té una personalitat, per tant és importantíssim que els humans entenguem la personalitat dels animals. Avui per avui l'única manera de medir aquesta personalitat és a través de les metodologies científiques que els he exposat i per tant crec que el circ és un bon lloc ja que és un pont entre els animals i els humans. Per concloure, dir que jo els recomanaria a vostès aquí a Catalunya que facin normatives similars poder a les d'Alemanya, on tenim normes, regulacions sobre com s'ha de tractar un animal, però en cap cas està prohibit el seu ús en el circ, i aleshores, doncs, per exemple, prohibiment de determinats tractes, prohibiment de que determinades persones sense qualificació puguin tenir contacte amb els animals, etc. Gràcies per l'atenció i l'atenció. Okay. I have time, it's finished, I don't know. Té més temps? Té més temps? No. No. Finish. Okay. Okay. Tinc un dubte, degut a que això de l'intèrpret se'ns allarga. Què preferiu? Preguntar ara amb ell i després els altres dos? O tots junts? Tots junts. Bueno, ens fem tots junts. Doncs, Oh, sorry. He was asking whether they want to put a Q&A session now for him and then for you, okay. Or afterwards, so it's going to be afterwards. Okay. Doncs ara, ok. After the groups... Ara intervindrà el senyor Grosskurt, els hi passo la paraula. Okay, thank you very much, Mr. President and members of the Commission. Thank you for inviting first Mr. Pils for the European Circ Association and for allowing me to speak on his behalf. I have to say, I don't know very much about circus in Catalonia, but I will speak about circus as a broader picture all over Europe with examples from other countries. Gràcies, senyor president, membres de la comissió. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat a parlar aquí sobre aquest tema que em sembla de rellevància. Dir en primer lloc que jo no en sé gaire del circ a Catalunya, per tant parlaré del circ com a concepte, no tant del circ aquí a Catalunya. Okay. And I'll try to be fast. So to start with the ECA mission statement, we are an association of about 130 circuses all over Europe and associated companies in other continents too. We believe that together we can help the circus to survive and to entertain its audiences also in the future. And this includes all kinds of circus. We are not the lobby for animal circus. We are the association of all kinds of circuses. And we believe that altogether they provide culture for millions. També dic que intentaré ser molt ràpid. En primer lloc, quin és l'objectiu de l'associació que jo represento, la ESA? Doncs som una agrupació de 160 circs d'Europa i d'altres continents també. I bàsicament el nostre objectiu seria lluitar per la supervivència del circ. No som un lobby de circ animalístic o amb ús d'animals, però sí considerem que s'ha de defensar tot tipus de circ per tal que pugui sobreviure i entretenir el seu públic. One of the fields we work in, of course, is the animal welfare and circus, and I try to give you 10 good reasons why it's a good why circus is a good place for animals. Number one, not only we believe circus is culture, but the European Parliament also believes the same thing. In 2005, the European Parliament adopted a resolution that calls for the classical circus, including the presentation of animals, to be part of Europe's cultural heritage. And it goes on, and it calls on the member states to adopt it in each and every state. I won't go into the details, but this is the first point. I, evidentment, en tant que associació ProCirc, treballem en l'àmbit del benestar animal. El que faré a continuació serà compartir amb vostès 10 raons per les quals considero que el circ és un bon lloc pels animals. En primer lloc,
Nosaltres pensem que el circ és cultura, i no només nosaltres, també el Parlament Europeu, que l'any 2005 va aprovar una resolució en la que insta els estats membres a adoptar totes les mesures necessàries per tal de promoure el circ a Europa, incloent el circ animalístic. Reason number two, we think, and Dr. Bermelin also just referred to that, we believe that nature needs ambassadors. There are many animal species that are threatened in their wildlife. On the other hand, we only protect what we know, so it's important that people get to see these animals and get to get in touch with these animals, and circus is the best place for that. En segon lloc, pensem que el circ pot actuar com a ambaixador de determinades espècies, en el sentit que l'espècie humana s'ha demostrat que només defensa allò que coneix. Per tant, si coneix els animals a través del circ, tindrà més consciència sobre la necessitat de protegir les espècies. These are the ambassadors. Number three, circus is a good meeting place. Again, Dr. Bermelin already talked about that. Circus is a meeting place between man and animal. One of the biggest problems that we face is that people are just not familiar with animals anymore. So circus provides that place to get in touch with animals, to see them up close, much better than in any other environment. En tercer lloc, i un argument al qual ja s'ha referit el meu col·lega, pensem que el circ és un bon punt de trobada entre l'espècie humana i l'espècie animal. Avui en dia, al segle XXI, ens trobem la problemàtica de que moltes persones desconeixen els animals, no tenen un contacte directe amb els animals, i pensem que el circ és un lloc adequat perquè es doni aquest contacte proper entre animals i humans. I always like this picture. It's from Japan, actually, so quite far away. But this kid probably will never forget his visit to the circus. Aquesta foto de Japó il·lustra clarament com aquest noiet mai se n'oblidarà de la seva visita al circ. And this is another example at Circus Krone in Germany, where they regularly invite people, and not only healthy people, they also use it as a therapy, to swim with their sea lions in the big pool at the circus. En aquesta altra fotografia veiem com en aquest circ d'Alemanya es fa, en primer lloc, joc amb nens i nenes sants i també amb nens i nenes amb problemàtiques. És una teràpia amb animals. Reason number four, circus provides stimulation and motivation. Dr. Bermelin just talked about that, so I won't go into the details here. We mentioned the scientific studies, that's one of them that we just heard. Considero jo també que el circ és una font d'estímul i de motivació per als animals. Les proves científiques ens les ha presentat el meu col·lega. Of course, circus training had to evolve. If you go back in history, yes, there were bad examples, and animal training didn't start with what it is today. But that's like any other development. Actually, the circus people, the animal trainers, were much faster to accept that positive encouragement is better than any kind of punishment. So they started to train animals that way long before there were laws that you shouldn't punish your children like that. En cinquè lloc, en primer lloc, un reconeixement de que la formació d'animals, no? L'entrenament o l'adoctrinament d'animals havia d'evolucionar, i de fet ha evolucionat. Sens dubte, en el passat hi va haver molt males pràctiques, això som els primers en reconèixer-ho, i de fet, com en tants d'altres àmbits del coneixement humà, hi ha hagut males pràctiques, oi? El tema dels formadors de circ, veiem aquí, si ho repassem històricament, que van ser els primers o dels primers àmbits on es va reconèixer la necessitat de a estimular a través de recompenses positives i no tant a través de càstigs els animals per tal que aprenguin, molt abans que s'aprovessin lleis sobre la prohibició de maltractament infantil. Ja es duia a terme aquesta pràctica d'estímul positiu entre animals. Number six, circus training is based upon natural behavior. Again, this was not always the case, and I know the bad examples from the past. These days, the good animal trainers, and they are the ones that we try to protect, they build on natural behavior of the animals. So in the high school of the horses, the paces are derived from the display behavior of stallions
in the wild. The lion's leap through a hoop or whatever is derived from its jump on the prey. And so it goes on with examples and examples. Ens és el lloc deixar clar que les tècniques i pràctiques que s'utilitzen al circ s'inspiren en el comportament animal. No és que s'intenti fer una pirueta per fer-la, sinó això no sempre ha sigut així. En el passat reconeixem males pràctiques i abusos. Avui en dia els formadors s'inspiren del comportament animal natural per tal de determinar quines pràctiques poden dur a terme els animals en el circ o no. Cavalls, lleons, tots fan espectacles d'acord amb la seva naturalesa i amb el seu comportament animal. This is a typical picture. This tiger could be just jumping on his prey somewhere in the wild. Aquí veiem un exemple, no? Aquest tigre que està aquí en aquest circ fent un espectacle podria estar aquí simplement intentant atrapar una presa. Això és el que se'ls demana als animals al circ. Or this horse could be playing with another horse. O aquest cavall podria estar simplement jugant amb un altre cavall. We think that there are many examples for good practice in several countries that show that welfare can be guaranteed in circuses. Dr. Birmelin already mentioned Germany with the system there. Similar systems are in place in the UK and in France, and the list goes on. So it can be regulated. There can be minimum standards set how to deal with these animals and how much room they need, how much food, what kind of food they need, what temperature, whatever. In Italy, they have a self-regulation for the circuses that exactly explains species by species what they need and how to treat them. If they are treated like that, then animals in the circus clearly get older than in the wild. And they're still looked after even when they can't perform in the circus anymore. Circuses provide that environment. Després considero com a setè motiu, en pro de l'ús d'animals al circ, que hi ha prous exemples al món de bones pràctiques com per afirmar que el benestar animal es pot donar en el circ. El doctor ens ha parlat del cas d'Alemanya, de les seves regulacions. Es pot també citar el Regne Unit i França, entre molts d'altres països amb bones pràctiques que garanteixen el benestar animal. I a més, és que clar, es pot regular, es poden establir directrius de com tractar animals i com no, quin espai necessiten, quina temperatura és l'òptima, quin tipus d'aliments se'ls ha de donar. A Itàlia, per exemple, hi ha tot un decàleg que especifica espècie per espècie com s'ha de tractar els animals al circ. Les dades posen de manifest que els animals en cautiveri, els animals de circ, viuen més anys que els animals en naturalesa i, a més, hi ha normes específiques en la majoria de països que especifiquen que els animals han de ser cuidats fins i tot després de que ja no poden ser utilitzats per espectacles al circ. Okay, this picture shows a modern stable for horses on a traveling circus. But this is only the inside. You see the boxes for each horse. This is the outside, so the horses can decide whether they stay inside or they go outside, that they have all their food. If you look at the stables in riding schools and whatever, they not all look like this one. En aquestes dues fotografies que acabem de veure es pot veure l'estable de cavalls d'un circ mòbil, evidentment amb els aliments, a la part de dintre que hem vist, i també aquesta part exterior de l'estable. Jo diria que si anem a les hípiques, on la majoria de cavalls estan doncs, per les classes de nens i tal, les condicions són molt pitjors que aquí. Number 8, also already mentioned by Dr. Birmelin, traveling means variety. The animals get used to the transport, and there we come back to the stress test. They like these new challenges. Every town there is a new environment. It's interesting for them. They can look around. They can get the feeling. So they have more variety, probably, than they even have in the nature. El doctor ja ha fet referència a aquest punt, dir que viatjar equival a major varietat. També ha demostrat a través dels tests d'estrès que els animals s'acostumen a viatjar, s'acostumen als desplaçaments i que per tant els animals fins i tot es podria dir que a través d'aquests viatges tenen accés a nous entorns i probablement a més varietat que en la naturalesa, més varietat de paisatges i d'entorns que en la naturalesa.
like we saw in Dr. Birmelin's video, animals like to get to know something new and to find out how it works. This is elephants just arrived in a new city and trying the taste of that tree. Tal com comentava també el doctor, als animals els agrada provar noves coses, els agrada resoldre problemàtiques. I aquesta foto il·lustra dos elefants que acaben d'arribar a una nova ciutat i que bueno, proven aquesta nova varietat d'arbre. Well, same thing here. Number nine, there is a still popular demand for animals in the circus, and that's probably the best test. Or we've done scientific surveys, for example, in Germany, that showed up that 85% of the people still like animals in the circus. And if you ask them what kind of animals you like, they like number one is lions and tigers, and then it's elephants and horses. But the best test, of course, is at the box office. People come in millions to see circus with animals, and they actually pay for their ticket. So there must be a demand for circus, otherwise the circus wouldn't be full as they are. I després hi ha una demanda popular evident. Les enquestes científiques posen de manifest a Alemanya que el 85% de la població és partidària de l'ús d'animals al circ. Quan se'ls demana per les seves prioritats, en primer lloc vindrien els lleons i en segon lloc els elefants i cavalls. La prova definitiva és la caixa dels circs, que normalment és força bona quan hi ha animals. And number 10, circuses are fully transparent, and they are more transparent than most other forms of keeping animals in human care. There is nothing to hide in a circus. The circus is open 24 hours, 24/7. So if anybody wants to have a look how the animals are treated and how they're kept, it's easy to see. You just have to go there and take a look. Again, I'm not speaking for all the animal circuses. I know there are bad examples. We will be the first to condemn any malpractice. But we know that it's possible to keep animals in a good way in the circus and to make circus a good place for animals. I com a desena raó dic que els circs són organismes 100% transparents en relació al tracte que donen els seus animals, bàsicament perquè són recintes oberts, 24 hores al dia, 365 dies a l'any, qualsevol es pot apropar i veure com es tracta els animals en els circs. Compte, no dic que no hi hagi males pràctiques, n'hi ha, segur, i nosaltres som els primers en condemnar-les. Simplement argumento que el circ pot ser i ha de ser un bon lloc per als animals. So what we have been proposing for quite some time is a regulation, same thing that Dr. Birmelin also asked for. We need clear regulations, how to treat these animals, what is expected, what you should do, like in Germany, UK, France, wherever. And animal trainers, of course, need a license before they start their job. But if that's there and if all the requirements are fulfilled, then animal trainers must have a future because the audience wants it. Què proposem? Doncs quelcom semblant al que comentava el doctor, una regulació clara i contundent en relació al tracte dels animals en el circ. Un decàleg de bones pràctiques sobre com tractar els animals, tal com hi ha a Alemanya, al Regne Unit, a França, entre altres països. També l'obligatorietat que tot personal que treballi en un circ tingui una titulació prèvia a l'inici de l'activitat professional. Tot per dir que, si es compleixen aquestes regulacions, el circ és un bon lloc pels animals. Okay, thank you very much. Rona knows much more about the British or the English system, so she can explain that much better than I can. Moltíssimes gràcies. De moment ho deixo aquí. La meva col·lega Rona en sap molt del sistema britànic, per tant ella ens parlarà a continuació. Bé, moltes gràcies. I ara passaríem la paraula a la senyora Rona Brown. Well, good afternoon, everybody. And we've got to turn these off. Sorry about that. Good afternoon, Mr. President, and thank you very much indeed for inviting me and allowing me to speak today, and also to your members of the Commission. Just a little bit about me. My name is Rona Brown. I don't work in the circus, but I train wild animals for the film industry. It's a job I've done for over, well,
nearly 50 years. I make major movies with wild animals. I did Gorillas in the Mist, and I had 23 elephants on Anna and the King. I sort of got dragged into helping government over 20 years ago, 25 years ago, because they asked myself and another group of animal trainers to put together some qualifications for people who work in the entertainment industry with wild animals. Sorry. Molt bona tarda, senyor president. Moltíssimes gràcies per convidar-me a parlar aquí, estimats membres de la comissió. En primer lloc, em presento, soc Rona Brown i no treballo en el circ en absolut. Jo treballo formant animals per a la indústria cinematogràfica. Ja fa 30 anys d'això. Vaig participar doncs, en la gravació de... La veritat que el títol l'he perdut, em disculpo. El Goril·la sobre la boira i d'altres grans produccions cinematogràfiques. I ara fa aproximadament uns 25 anys que el govern del Regne Unit em va instar, em va demanar que jo, conjuntament amb altres formadors d'animals, elaboréssim un decàleg de bones pràctiques sobre formació d'animals. Thank you, Adrian, sorry. And then after that I was sort of dragged into, with a very eminent vet in the UK called Peter Scott, we were dragged into putting together qualifications for people who work with animals in the entertainment industry, and we put together levels 2, 3, and 4 in the vocational, national vocational qualifications. Com els comentava anteriorment, el govern em va demanar que elaboréssim una formació de qualificació per a aquells que vulguin treballar en l'àmbit de formació d'animals i juntament amb un col·lega, amb un veterinari, Peter Scholl, vam desenvolupar els nivells 2, 3 i 4 del Sistema Nacional de Formació en aquest àmbit. After that, the government asked me and Peter also if we would put together a code of practice for people who worked in the with wild animals, and also we then sort of got dragged, not unwillingly, I might add, into doing the same for circuses. And we helped all the build-up towards the 2006 Animal Welfare Act, and then later on, with the coming in of the regulations, we helped with that also. I was a part of DEFRA's team working on those. Posteriorment, el govern em va demanar, a mi, conjuntament amb aquest company veterinari que els comentava, en Peter Scholl, que elaboréssim un codi per a la formació d'animals, per a persones que volen formar animals, i a continuació també ens vam veure arrossegats, no sense molt de plaer de fet i molt de gust, a elaborar un codi d'aquesta naturalesa per a treballadors del circ. Vaig formar part de la redacció de la llei de 2006 sobre benestar animal i en els successius de les successives regulacions addicionals per a l'aplicació d'aquesta llei. The welfare on wild animals in traveling circuses came into place in January the 20th, 2012. Two circuses applied to be licensed under these regulations, and the two circuses both complied with all the necessary needs and were accordingly licensed under this new act, these new regulations. El 20 de gener de l'any 2012 va entrar en vigor una nova llei sobre benestar animal en els circs i en els animals de circ, en els animals de circ mòbil. Concretament, dos circs van demanar ser acreditats d'acord amb aquesta llei i com que complien tots els requisits que establia la llei per tal de poder ser acreditats, ho van ser, conseqüentment? The licenses have been in place now since 2012 and both circuses are still working and both are licensed. All the reports of the vets inspections, and these circuses, they have to have 7 inspections throughout the year, some by DEFRA vets and some by other independent vets and some by their own lead vets. And so far everything's going okay, they've passed everything that they should. There's so many things they're tested on, it's not just to do with how the animals are kept or how they're transported, it's everything to do with the well-being
of those animals and the way that they live and the way that they're treated. And everything is caught in the regulations. Com comentava, la llicència per a circs està en funcionament, va entrar en vigor l'any 2012. Aquests dos circs que van aprovar d'alguna manera el test per poder ser acreditats amb aquesta llicència encara mantenen la llicència. I què fa aquesta llicència? Doncs bàsicament requereix d'inspeccions, unes 7 inspeccions anuals aproximadament, que es duen a terme de la part de diferents grups de veterinaris, veterinaris independents i veterinaris interns del propi circ, i de moment la veritat que tot ha funcionat a la perfecció amb el cas d'aquests dos circs. El que es medeix no és únicament, o el que s'avalua en aquests informes no és únicament com viuen els animals, com es transporten d'un lloc a un altre, sinó tot allò que té a veure amb el seu benestar, entès des de la manera més àmplia possible. It costs the circuses a huge amount of money every year complying with the regulations and paying for all the veterinary inspections. They have to pay absolutely everything so that it doesn't cost the government anything at all to have these regulations in place. It saves on government resources. These regulations are in place for 7 years and their time runs out in 2020. The only way that government cannot now license a circus that applies is if they don't comply, if they do something wrong. It's rather like the Zoo Licensing Act that we have. If there's something wrong, they get told what is wrong and a length of time that they have to rectify it and make it work. And so far, fortunately, we've had a couple of things. The circus have had a couple of things. For instance, in the snake house, where one of the circuses keeps snakes, but they only kept a major temperature gauge. It didn't show the minus also, so we never knew what it went down to at night. So that was one thing that had to be put right. Dir també que el compliment d'aquesta normativa no costa ni un euro al govern, al contribuent, ja que són els circs els que han de pagar absolutament per totes les inspeccions necessàries per al seu temps poder operar. La regulació ja fa 7 anys que va entrar en vigor i expira l'any 2020. El govern avui en dia està obligat a aprovar el funcionament de circs que compleixin amb els requisits que estableix la llei. És una normativa semblant a la que tenim en matèria de zoològics. Però, evidentment, si algun circ que sol·licita una llicència d'operació no compleix amb tots els paràmetres que especifica la llei, doncs se li denega la llicència, se li especifica quin és el paràmetre amb què no compleix i se li dona un marge de temps per solucionar-ho. Fins a dia d'avui, la veritat que l'únic assumpte que vam haver de demanar que solucionés era en el cas d'un circ que treballava amb serps i en la gàbia on vivien les serps, el termòmetre no tenia la secció del negatiu, per tant no sabíem si la temperatura a la nit estava per sota de zero o no, vam haver de demanar que es modifiqués aquest problema amb el termòmetre. So really that's just about all at the moment about the regulations. Suffice to say that it is working, they're checked on everything. I heard last week that I've been going across to Ireland and up to Scotland, and Ireland have now decided not to ban. And fortunately, Northern Ireland has agreed to an all-Ireland island regulatory system, difficult to say. And also Scotland have put off making a decision until the new year, and I suspect what they're doing, they're going to wait to see after the general election who gets in, who does what to whom, but it is likely that it's unlikely they will ban now that Ireland has come on board, and Wales will surely follow suit. Recentment he estat de viatge per Irlanda, per Escòcia i per Irlanda del Nord. Perdó, abans que res, dir que la regulació, no? A la llum del que anàvem dient, que l'únic problema que hem tingut ha sigut això del termòmetre, que no mostrava les temperatures negatives, es pot dir que funciona. He estat de viatge per Irlanda, per Escòcia, i hi ha una aprovació generalitzada de la normativa. Irlanda del Nord, no tant, diguem-ne que he entès que no aprovarien la normativa,
i a Escòcia estan una mica esperant a veure què passa després de les eleccions generals per decidir si es posicionen a favor o en contra d'aquesta normativa. Jo crec que a Gal·les passarà el mateix, no? Que s'esperaran fins que hi hagi un nou Parlament per decidir en la matèria. Ireland is going to do, are going to do their own regulations because Ireland, being Ireland, don't want to be told what to do by England, as it's ever thus. And that's fine, because, and I would suspect that countries like Catalan would also want to do their own regulations and not copy other people's, because, it, you know, different, there are different things in different countries. For instance, the heat here would make some of the our regulations not applicable here, because we don't have that severe heat and weather. So there are different things that need to be adjusted to each country so that the animals are cared for throughout the year. En el cas d'Irlanda, ells volen desenvolupar la seva pròpia normativa en la matèria perquè són independents i no volen, evidentment, que Anglaterra els digui el que han de fer. I em sembla molt bé. Probablement el cas de Catalunya és similar. No volen vostès que ningú els digui com han de fer la seva llei. I a més és que és així, ha de ser així perquè les característiques de cada territori així ho obliguen, no? La temperatura aquí, per exemple, és molt diferent. No seria útil aplicar una normativa com la del Regne Unit aquí perquè nosaltres no estem exposats a temperatures tan elevades com aquí, només per posar un exemple. So really that's just about it. I'm here to make a plea not to put people out of business, not to ruin family lives, because most circuses are run by families. They've done it through the ages. The animals belong to them. And it is their way of life. And obviously there are a few occasions when animals have been treated badly. Fortunately, none of them are to do with the circuses in the UK that are licensed. And regulations do work. There's no doubt about it. They do. If you get it right, they work. So that is my plea, Mr. President. Molt bé, doncs per la meva part vaig concluint. Estic aquí només per argumentar una cosa, per argumentar que crec que les regulacions poden funcionar i que gràcies a aquestes regulacions no ens veurem obligats a arruïnar la vida de tantes famílies que viuen i treballen del circ, perquè el circ és un modus vivendi, que són els propietaris d'aquests animals que han cuidat els animals durant tant de temps. I per tant, la meva argumentació és aquesta. Les males pràctiques que es coneixen i que s'han donat, sens dubte, no han tingut lloc en el si d'aquells circs que compleixen amb les regulacions, com en el Regne Unit. Les regulacions funcionen i per això les hem d'utilitzar, per tal de no arruïnar la vida de les persones per qui el circ és un modus vivendi. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyora Brown. Thank you. I passem ara al torn d'intervenció als grups. I començarà el senyor Oriol Amorós, en nom d'Esquerra Republicana. Perdoni, president, el doctor em demana una frase, si pot dir una frase. Una frase? Ah, sí, home, i tant. Sí, home, sí, sí. He would like to finish this. Just one sentence. That we take a lot of effort that we can understand better the animals, and I wish me that you understand me correctly, because it's strange for me in a foreign language, but I will say not all element species are handling in the circus. It's useless to make polar bears in Catalonia. That's not possible. My belief, but I have no dates, no facts. That, and I believe no chimps or no gorillas. They, I will ban it from the circus. But I will finish. I have been in the morning in your zoo, and I was very sad because I have seen every house. If you know, birds talk together, and they are separated, one species here, the other one here, and that's not in the nature of animals. We can't do so many mistakes. It's very important that we understand now what animals are. Gràcies per donar-me la paraula per, d'alguna manera,
concloure el que abans m'he deixat en el tinter, que seria que jo he fet un gran esforç a la meva vida i demano un gran esforç a tots els aquí presents per entendre els animals. No he defensat en absolut en la meva presentació que tots els animals puguin ser utilitzats en qualsevol circ. Fins i tot hi ha animals que directament no han de ser utilitzats al circ. Mai diria que els goril·les puguin ser utilitzats al circ o que determinada espècie de llocs molt freds es pugui utilitzar aquí a Catalunya perquè no és el seu entorn. No? Aquest matí he visitat el zoològic aquí darrere, aquí al costat del Parlament, i la veritat que m'he entristit. Les gàbies separen els ocells i jo, en les meves investigacions, he vist que els ocells es parlen entre si. He arribat a aquesta conclusió. Sé que els ocells parlen entre si, és un llenguatge el que utilitzen. I aleshores aquestes gàbies de separació entre espècies és un gran error, per exemple. No, no podem fer tants errors, però el que, una miqueta aquesta era la meva argumentació, no? Dic que no totes les espècies poden ser utilitzades en el circ, això que quedi clar. Bé, moltes gràcies. I ara sí, passo la paraula al senyor Amorós, en nom d'Esquerra Republicana. On behalf of Esquerra Republicana de Catalunya, which is the left. First of all, I wish to thank you have come here and give you the welcome to Catalonia and to our parliament. You are at your home, of course, and we have listened to your explanations with very lot of interest because we are studying a very difficult matter to regulate and with a different point of views. Ara seguirem català pels serveis de la cambra. El senyor Birmelin, li vull demanar, I want to apologize because I've been late. I had a meeting before that commission, but I've read about your studies in the last week because you were mentioned here 15 days ago. No? Li deia al senyor Birmelin que els últims 15 dies es va ser mencionat i per tant he llegit algun dels seus estudis. Ell ha fet una presentació que jo m'he perdut i li he demanat disculpes perquè tenia un dinar de feina anterior, en el qual mesurava el nivell d'estrès a partir del nivell de cortisol. Bé, aquesta és una qüestió que en aquest Parlament ja vam estudiar en el seu moment, no és que siguem etòlegs en aquest Parlament ni especialistes en benestar animal, però sí vam estudiar el nivell de cortisol. Vols que em vagi aturant? O... Els hi puc fer directament perquè són poquets. Sí, sí, els hi vaig fent. No cal. No cal que m'aturi. No. El nivell de cortisol el vam estudiar perquè quan vàrem tenir les compareixences sobre la prohibició de les corrides de toros, van haver-hi persones que van portar aquí estudis assegurant que els toros que moren en corrides no pateixen estrès perquè els estudis sobre nivell de cortisol mantenien nivells estables. Clar, és bastant sorprenent, no? I llavors nosaltres, aprofundint una mica més en la qüestió, varen veure que el cortisol sí que és un indicador d'estrès quan hi ha una variació puntual, però a vegades el cortisol, doncs, quan els animals tenen un estrès molt continuat, els nivells romanen constants. Per tant, jo li volia preguntar als seus estudis si no poden tenir aquest problema de que el nivell de cortisol es manté estable perquè el nivell d'estrès era estable també o s'havia cronificat. I en canvi, les beta-endorfines sí que ens poden indicar, més fiablement la situació d'estrès. La segona pregunta que volia fer el senyor Birmelin, vols que m'aturi o...? M'aturo, d'acord. Si el president ho tindrà en compte, no?, quan m'aturi perquè tradueixen. D'acord, gràcies. Ah, sí, cap problema. Cap problema, cap problema. Pues, tornem a començar, president? Amb el seu permís? Sí, sí. No, li deia que els nivells de cortisol que ell ha mencionat o que mencionen els seus estudis que jo he llegit en els últims 15 dies, com a indicador d'estrès, tenen un problema, i és que quan l'estrès és continuat, tendeixen a tenir nivells estables. Indiquen un estrès quan hi ha un canvi en la situació de l'animal, però no com a indicador habitual. Ah,
Yeah, I maybe I understand. I don't know, but you are right. Endorphin is very good to do it, but to measure some endorphin in a line, I don't know how do it, how you will do it. And your question, we compare the cortisol with animal in the wilderness because it was a big luck. They measured because the lions in the Serengeti were infertile, and so they have the chance to measure all hormones during a whole day, nearly cortisol. And we do it the same with lions. It's only a short story. And we saw in the wildlife, it was nearly the same. And they've done many studies. And so we have the chance to compare it. Mm-hmm. It's always very hard. Vols traduir ara? Escolta, jo crec que seria bo que concretéssiu molt les preguntes per facilitar-ho, i després que contestessin tots l'hora, perquè si no, no... En tot cas, concreteu molt les preguntes, que ells s'apuntin, el traductor els hi... I que les contesti al final. I després al final, tots junts, perquè si no, no acabarem mai. Perquè si han d'anar contestant cada un el temps, no acabarem mai. He's asking you to answer at the end. Sí. Escolta, faran les preguntes molt clares i concises. Tu els hi traduiràs que ells s'ho apuntin, i al final corresponguin. Cada un tindrà un torn per respondre. En tot cas, és interessant de la resposta del senyor Birmelin anotar que no han estudiat les beta-endorfines i dir-li al senyor Birmelin també que l'anàlisi sobre el nivell de cortisol també va ser argumentat en aquest argument en l'estudi de les corrides de toros per dir que els toros en corrides no tenien estrès. La següent pregunta, tots tres, quan demanen regulacions, la primera pregunta seria un genèric, no? És a dir, consideren que els animals en circs tenen el mateix dret al benestar animal que els animals en zoològics? Ok. Si la resposta, en cas afirmatiu, que és com es fan les preguntes a Catalunya últimament, en cas afirmatiu, consideren, si creiem que els estàndards de benestar dels animals en el circ han de ser els mateixos o millors que els animals en zoològics, jo els diré tres dades d'estàndards de benestar del zoològic de Barcelona, que com vostè ha dit fa una estona, no està entre els millors del món en benestar animal. Tampoc entre els pitjors, però no està entre els millors i té coses a millorar, com vostè ha dit. No? Però, per exemple, li vull significar que en alimentació un elefant africà hi ha una despesa anual d'11.000 euros, que en espai actualment un elefant africà té 3.000 metres quadrats per individu i que a requeriments de l'EASA, la European Association Zoos and Aquaria, els han obligat a canviar la instal·lació per passar a tenir una instal·lació de 8.000 metres quadrats per cada elefant, més 420 metres quadrats de dormitori, 8.000 de dia i 4.000 de nit pels elefants. Clar, creuen vostès que els animals de circ han de garantir el mateix benestar que els animals de zoològic, creuen que hi ha algun zoològic que pugui sostenir això, no només com a instal·lació fixa, sinó si hi ha alguna manera física possible de mantenir aquests estàndards durant un trasllat? Segona pregunta. Sí.
Molt bé. Una pregunta més pel senyor Helmut Grosskurt. Li agraeixo molt que hagi fet un decàleg per argumentar el motiu pels quals els zoos han de tenir animals, perquè centra molt bé la discussió i, de fet, podríem agafar punt per punt dels que vostè ha dit, tenir un debat, però no hem vingut avui a tenir un debat vostè i jo, sinó jo he vingut a escoltar-lo a vostè. Només li demano, i per tant, coincideixo molt amb el primer punt, circ és cultura, efectivament. El que passa és que l'estètica del circ ha estat definida aquest matí per la senyora Tafalla com una estètica de la llibertat, com una estètica d'aconseguir l'impossible, de fer possible l'impossible, o com un altre valor d'aquesta estètica cultural o d'aquest valor estètic i cultural del circ, l'humor. L'ús d'animals no acabo d'entendre què té a veure ni amb la llibertat, ni amb l'impossible, ni amb l'humor. Em sembla que és una altra qüestió. No? Els animals, com vostè ha dit, necessiten ambaixadors, diu vostè. Jo crec que, li pregunto, no li sembla que al segle XXI hi ha molts mecanismes per conèixer la natura, i suficients i més interessants, i per mostrar la natura tal com és i no una natura diferent del com és? I una última pregunta per la senyora Rona Brown. Aquesta comissió ha estat informada de que la regulació del Regne Unit que vostè ens ha explicat, doncs en aquest moment està a punt de tenir un canvi important. De fet, ja ha passat una primera votació en la qual s'ha decidit o s'ha votat el Parlament Britànic de forma unànime per tenir el circ sense animals, i aquest divendres hi haurà una segona votació. Se'ns ha informat d'això. Jo no sé si la senyora Rona Brown d'això n'era coneixedora o no, però en tot cas ens agradaria saber la seva opinió. Correcte, jo? Bé, moltes gràcies, senyor Amorós. Passem ara la paraula al president que ha marxat, al Partit Popular, al senyor Rafael Luna, en nom del Grup Popular. Si us plau, millor preguntes pel... No, evidentment, que sí, pensava que no hi hagués una representació del Partit Socialista. No, s'ha tingut d'absentar, de mi una cosa. D'acord. L'ha donat el temps a vostè. Bueno, seré completament molt breu. Abans he sentit de que les preguntes se fan de manera afirmativa. No? Jo també penso això. La llàstima és que després es respon amb legislacions negatives, és a dir, que el que fan és prohibir. Dos preguntes molt concretes. Quan nosaltres vam estar defensant la festa dels toros, va haver-hi un informe amb el qual no es venia a dir de que l'estrès dels animals, sobretot el toro bravo, el toro que està seleccionat exclusivament per a aquest tipus d'espectacle, era el traslado. O sigui, quan se'l traslladava d'un costat a l'altre era quan se denotava que havia més estrès. Evidentment que estudis científics cadascú els jutja com vol, els aplica com vol i els diu com vol. Possiblement el que vostè avui ha portat no sigui tan bo com s'han pogut portar uns altres. Jo me'l crec. Per tant, primera pregunta.
Vostè ha dit que els estudis que s'estaven fent sobre elefants i lleons donaven pues, la sorpresa que amb el temps del, traslado o l'espai de traslado on anaven se'ls porta d'un lloc a l'altre és el resultat de que realment pues, apenes si existia un estrès. Des que sortien fins que arribaven, l'estrès era mínim. Per tant, em contradueix una mica amb el que estan parlant dels informes científics, amb el que fa referència concretament, senyor Birmelen, a lo que quan vam debatir una altra prohibició a Catalunya, que és la corrida dels toros, nosaltres vam veure on més se va ficar l'atenció amb aquest traslado. Referent a lo que els diferents representants, la senyora Rona Brom i el senyor Crosscourt, no ho veig molt bé de lluny, han fet, jo solament, vostès han insistit en una cosa i jo els tinc que felicitar. En primer lloc, vostès han dit que s'han fet males pràctiques. I precisament l'altre dia, quan va vindre la presidenta del Col·legi de Veterinaris de Catalunya, que no va anar en contra de l'espectacle dels animals en circ, va dir una cosa molt concretament. Escolti'm, el que té que veure és més regulació. El que té que veure és més regulació en quant a la vigilància del tractament dels animals, en quant a les pràctiques que poden tindre les persones que estan treballant amb els animals i amb aquests còdics que vostès parlaven de conducta. Això està dient la presidenta del Col·legi de Veterinaris de Catalunya, que l'únic que es queixava era realment que no existia prou control o normativa, en alguns casos o en uns altres ja, de sobres, no? Quan interessa. Per tant, la pregunta que nosaltres el fem i faríem amb vostès és que els països que s'han aplicat aquestes regulacions en data d'avui s'han replantejat de que no han funcionat o han vingut a enriquir d'alguna manera aquesta pràctica i aquest espectacle que jo torno a dir és cultura i a més ho subscriveixo i que forma part de la nostra societat, però que com tal té que tindre una evolució i jo aquesta evolució la dic més amb un reglament que ho comporti que no amb aquest afant de prohibir, prohibir, prohibir. Al final Catalunya serà l'exemple de les prohibicions de tot el que és Europa. Ok. No, encara en queda, sí. Senyora Hortensia Grau, en nom d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Gràcies, president. Thank you to the three speakers for their explanation, for the interest they have shown. Although let me tell me that I found some contradictions between... Llavors, ara faré les preguntes adreçades a cadascú.
I start Mr. Birmelin. Mire, contradiccions, quan ell parla d'estudis d'epigenètica, està dient que aquests estudis que posen la genètica amb el context, amb el mitjà, demostren que els animals, ell deia, són com els humans. M'ha xocat aquesta frase perquè crec que si són com els humans, o en aquest sentit, el tracte, pues, el segon dels tractes que reben, no diguem que són molt humans, o l'ús que se'n fa. Per tant, aquí veig una contradicció. També no parlaré del tema del cortisol, perquè crec que l'ha explicat molt bé, ja li contestaran al diputat Amorós, però sí que m'agradaria, perquè és que no, em costa molt comprendre els seus estudis quan estan en contradicció de la resta d'estudis dels altres etòlegs. Voldria saber en quina revista científica ha publicat aquests resultats, perquè en el vídeo només hem vist que li posaven el cortisol. Si aquests resultats són assimilables, si ho ha fet amb elefants i amb lleons, si són assimilables a totes les espècies, a quines, i si ell realment pot assegurar científicament, com ha dit, que els animals, els tigres, els lleons, els elefants, estan igual de bé en un context, en un ecosistema que no és el seu, que no amb el seu ecosistema natural. Per tant, que si això es pot afirmar des d'un punt de vista científic, si ell ho pot afirmar. Si vol, ara... Vale. After. Vale. Ara la pregunta és pel senyor Helmut Groskur. En tant que ell és el director o director executiu de l'Associació Europea del Circ, ell ha dit que desconeixia el món del circ aquí a Catalunya, a casa nostra. Realment crec que a la seva associació aquí només hi ha un circ que operi. Però jo, ell ha donat 10 punts que no els podrem discutir. Nosaltres estaríem en desacord, amb gairebé menys amb el primer, no, de que el circ és cultura, no tant tradició, perquè les tradicions, aquí a Espanya també era tradició fa anys tirar una cabra des d'un campanar, i les tradicions afortunadament es van, i també era tradició, bueno, altres qüestions, i les tradicions van canviant. El que sí que li voldria dir és que per vostè quin valor, a part dels que ha dit, creu que realment aporten al circ, perquè aquí a Catalunya tenim un dels moviments de circ més interessant a nivell cultural, de proposta innovadora, i que no necessàriament utilitza cap tipus d'animals, i que és una oferta cultural potent, innovadora, d'una gran sensibilitat. Llavors,
si vostè no creu que es pot fer circ igualment o amb tota la varietat d'arts escèniques sense la utilització d'animals. I després una altra qüestió respecte a la regulació, que vostè proposava una regulació clara i contundent. Nosaltres hem conegut que en els llocs on existeixen aquestes regulacions no es garanteix el benestar animal. El benestar dels animals continua havent males pràctiques i és realment impossible vetllar. I per tant, les regulacions, aquesta regulació no acaba sent efectiva. Sorry. Gràcies. I ara, per últim, la senyora Rona Brown, que m'ha emocionat quan ha dit que ella havia estat maestrant els animals que havien participat en la pel·lícula Goril·les en la niebla, que explica la vida de la Diane Fossey. Justament jo crec que un dels missatges que ens ensenya, un dels missatges d'aquella pel·lícula, és el gran respecte i la preservació, en aquest cas són primats superiors, no? Però jo crec que valors de respecte a tot el món animal, i que això són valors que hauríem d'introduir en la cultura aquesta del bé comú, no? Fet aquesta valoració, jo el que li voldria preguntar és si coneix el món del circ, no? Què aporta, què creu que és millor, o sigui, quins valors aporta el fet de que el circ tingui animals i animals salvatges o animals domèstics, o el circ, les arts escèniques sense animals. Quins valors creu que hi aporta, i si creu realment que avui dia, en ple segle XXI, en la gent, en plena globalització, en què la gent viatja d'un lloc a l'altre del planeta per poder, en què té accés als mitjans de comunicació, a internet, i pot veure animals i gaudir dels animals o visualitzar-los, no? I en què a més hi ha problemes de protecció i d'extinció, d'espècies en extinció, si creu que és apropiat que hi hagi pràctiques, o sigui, que hi hagi el circ amb animals, amb algunes de les pràctiques que sabem que, encara que no males pràctiques, totes les pràctiques d'ensinistrament per nosaltres acaben sent antinaturals, per molt que el doctor Birmelin digui que els animals ho fan en llibertat, nosaltres entenem que els animals en els circs tenen pràctiques que no tenen en llibertat. I bueno, això està demostrat en altres estudis per les estereotípies que desenvolupen, etc. Per tant, jo això és el que li voldria preguntar, bàsicament, què creu que aporta, què creu que pot aportar de novadors a les arts escèniques, al món del circ, el fet que hi hagi animals o no hi hagi animals, i que no creu si seria, i també l'últim, no? Si creu que no seria un avanç de civilitzatori o pels valors del bé comú, el deixar protegir els animals i deixar-los en els seus entorns i treure'ls del circ.
Correcte, moltes gràcies, senyora Grau. I ara passem la paraula al senyor Matías Alonso, en nom de Ciutadans. Moltes gràcies, president. Primer de tot agrair als tres compareixents, a la senyora Brown, al senyor Birmelin i al senyor Groskurt la seva participació en aquesta comissió. I vaig directe a les preguntes per ordre d'intervenció. Primer per al senyor Birmelin. Ens ha presentat un gràfic que parlava dels nivells de cortisol i ens ha informat, doncs, ha dit que els nivells de cortisol eren molt similars, per no dir iguals, en situació de captivitat, amb aquell viatge entre Mònaco i Múnich i aquest seguiment durant diversos dies d'aquests nivells, els mateixos nivells que es produïen en llibertat al Serengeti, no? A mi m'ha semblat que aquest gràfic estava per sota del nivell del que podríem dir una situació d'estrès, és a dir, es mesurava el cortisol, però la idea que he tret des del mateix gràfic és que estava clarament per sota del que es podria considerar una situació d'estrès, és a dir, que estaria lluny de poder ser un estrès continuat o una mena d'estrès crònic. Vostè pensa, senyor Birmelin, que amb caràcter general en els circos es maltracta els animals? Ha parlat que no totes les espècies són aptes o són idònies per participar en el circ. Quines espècies considera que potser s'estan fent servir per part d'alguns circos i que estarien totalment desaconsellables? Vostè, tinc entès que també és un naturalista, és un etòleg que no només doncs, ha vist la situació dels animals al circ, sinó que també ha estat al Serengeti o ha estat en altres indrets amb la natura, amb contacte directe. I parlant de grans felins, hauríem d'estar molt preocupats per aquests grans felins, per la situació arreu del món, principalment pels tigres, que també estan en alguns circos, però que avui dia s'ha de saber que hi ha més tigres en captivitat que no pas en llibertat i que en alguns dels hàbitats naturals dels tigres doncs, pràcticament estan extingits o estan en un perill molt seriós d'extinció definitiva, algunes de les subespècies d'aquesta espècie de felins. Però jo li volia preguntar pels lleons, que potser no estan en aquesta situació tan greu risc, però també pateixen els seus riscos. Aleshores, quina diferència respecte al que fa a l'esperança de vida hi pot haver entre un lleó en captivitat en un circ dels que estiguin associats a l'ECA, amb un circ que estigui complint amb la normativa, que no tingui un maltracte respecte als animals, respecte a un lleó que estigui en llibertat en el Serengeti. O encara més, quina diferència d'esperança de vida pensa que hi pot haver entre un lleó que estigui en un circ respecte a un lleó que pugui estar en un d'aquests parcs que hi ha a Sud-àfrica en els quals es fa cria de lleons en captivitat i que en els moments en què hi arriben a un nivell de població determinat, doncs aquests lleons són transportats, són desplaçats a una reserva de caça per acabar davant de l'escopeta d'un caçador. Doncs també quina diferència de vida pensa, d'esperança de vida pensa que hi pot haver en aquests dos casos. Per al senyor Birmelin, res més. Va.
Sí, per al senyor Groskurt, molt, molt breu. Quants dels circos associats a l'AECA, d'aquests 160 que ens anunciava, quants d'aquests no tenen animals? I també, si els que tenen animals, els que estan associats a l'AECA, si estan en condicions tots ells de fer front als requeriments respecte, doncs, al benestar animal i també a les despeses de manteniment d'aquests animals que ja hem vist que són importants. I finalment, per la senyora Rona Brown, l'únic és que tornaria a preguntar si realment s'està canviant la normativa, la regulació en aquests moments en el Regne Unit, i també si ella, com a experta en ensinistrament d'animals, si pensa que són habituals les males pràctiques, les pràctiques cruels pel que fa a l'ensinistrament dels animals o si és diferent a el que és la percepció de potser molta gent de que per ensenyar segons què un animal, doncs necessàriament se l'ha de maltractar. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alonso. I ara, per tancar el torn de les preguntes dels grups, senyora Anabel Marcos, en nom de Convergència i Unió. Bona tarda, en primer lloc, i simplement donar les gràcies a les tres persones que han vingut de lluny i que han fet l'esforç per venir aquí al Parlament de Catalunya, sobretot agrair, que no sé si algú ho ha fet prèviament, assumir-me les preguntes que ja han fet als diputats amb l'ús de la paraula anteriorment a mi, i també dir que la informació que consideren oportuna, que ens puguin fer arribar, si la poden fer arribar de manera, si no traduïda, de manera amb la seva llengua oficial, ja faríem la traducció. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. I ara, en tot cas, passarem al torn de les respostes, que vostè els ha de dir que siguin molt sintètiques i concretes. Sorry, I don't remember on all questions. Sure, it's a foreign language for me, and so it's some. And your questions are very. We have to discuss maybe two together. It's easier for me, but some questions I can add. You are sure. Cortisol is not the only point of stress. You can't forget it.
important is too that you know the behavior and you can make a correlation between cortisol and behavior. If you see that a lion or an elephant makes always so and you measure it, you will see the cortisol will be go up. And so we do, I can only speak about my work, yeah, not of other people, but if you look to the toros, I think it's not good to compare a toro with a lion, because a lion is in the nature, an animal, he has no enemies. And so I believe, you ask, why the level is so down? And if you look to the level of the cortisol of the elephant, it's down too. But my biological thinking, I believe that they are animals, they are not a lot of stress in the nature. And so they have no stress here. They can work with it, maybe. That's, and so what I believe, you, one look of the nature is important, sure. But then later, you have to look at the personality of the animal. Someone is good or not. And now you ask me some species like tigers. I don't know. I want to do studies about tigers, but we have done it because it's very expensive. We have, you see only from the cortisol, only, I believe, was 6 lions, yes? But now we have done 10, and it's nearly the same. But I have no idea what tigers. Tigers are different from lions. You cannot, I cannot say it's good for or not, but I have no dates. And we have no etiology etogram of tigers, but I believe we have not a lot of knowledge of tigers. I think they will disappear on this planet if we know enough. Maybe at first. Huh? Mm-hmm. En primer lloc, dic que no recordo exactament totes les preguntes, em disculpo, li proposaven al diputat un debat, a dos segurament seria més fàcil, però bé, anirem responent a tot el que es pugui. Té vostè tota la raó, el cortisol no és l'únic element que ens permet medir el nivell d'estrès en els animals, evidentment s'ha de correlacionar amb el comportament quan es casa, diguem-ne, el nivell de cortisol amb l'activitat que anem observant els animals, és allà on podem extreure conclusions una miqueta més sòlides. La feina que jo he fet, clar, de toros poc en sé i crec, no obstant això, que poc oportú seria comparar toros amb lleons. Els lleons, per exemple, són uns animals molt forts, no tenen enemics en la naturalesa. És per això que els seus nivells d'estrès, que vostè comentava que eren molt baixos a la gràfica, probablement es deu a que ja és un animal amb poc estrès de per si perquè no té enemics naturals en la naturalesa. Aquest seria potser un punt de vista psicològic. Jo insisteixo molt en la importància de, per arribar a conclusions, entendre comportament i anàlisis químiques. I també, evidentment, centrar-nos molt en el tema de la personalitat de l'animal, que jo he insistit molt. No es pot comparar tigres amb lleons, d'estudis de tigres n'hi ha poquíssims, perquè són molt cars, i a mi, sincerament i honestament, em falten dades, no puc respondre les preguntes fàcilment sobre tigres, em falten dades d'etologia, i de moment això, i seguim. Okay. The next question was what kind of species I believe what you can have in the circuit. But we have not a lot of data. Some of lions and so and tigers from the colleagues in America. But I, in my feeling, not in my scientific results, I believe lions are really not a problem. Look into nature. They're sleeping 20 hours. Tigers do it the same. It's not so hard for the man to handle it because they are lazy from nature. But if you have animals, they are running away like wolves, or you have to build a big enclosure. And I don't know if a circus can do it. I don't know. And I have to look every species and every person. And you ask me, if zoo, I don't like to compare zoo and circus.
because I have been in your zoo, I told you what is with bird, in my opinion. Many things are very good. And you will find it in the circus, it's really the same. You find bad ones, but the only what I like that we do the best for the animals and not only looking, oh, that's not nature. I think you have to look to the nature, but you have to do it with understanding what is the need of the animals. And so we do it, cortisol, as the behavior of the animals, we cannot find in the lions, and in some elephants we found it, I have to say it, yeah? But they have a disorder in his behavior. We studied maybe 20 lions, we don't find any disorder because they are with the hair, biting in the tail, nothing. The behavior is nearly the same. And so you have to look what is the best of way. But don't compare zoo. It's very good zoos. Your zoo is not bad. It's very good. I think in my feeling not. It's only my feeling. Se m'ha preguntat també sobre quins animals són adequats per al seu ús en el zoo i quins, al circ i quins no. El que vaig a dir a continuació no és el resultat d'una investigació científica, és una sensació més aviat personal. Els lleons i els tigres jo crec que no són cap problema, que són perfectament aptes per als zoològics. Per què? Per als circs, insisteixo. Perquè dormen entre 18 i 20 hores al dia, amb la qual cosa són fàcils de gestionar per al ser humà. Clar, un animal que es passi el dia corrent i fugint, com podria ser un llop, probablement no és l'animal més adequat per estar en cautiveri. Però tot i això, és més una sensació que no pas una conclusió científica. També se m'ha preguntat sobre si aquestes condicions de benestar animal establertes per als zoos es poden aplicar als circs. Miri, a mi no m'agrada gaire comparar zoològics amb circs, perquè són dues coses que, esclar, no es poden comparar fàcilment. Alguns circs compleixen amb les normatives, d'altres no. Això és un tema més de les regulacions, tal com estàvem parlant. I d'altra banda, dir que el zoològic d'aquí, no he dit pas jo que sigui dolent, eh? És més aviat un bon zoo, evidentment hi ha coses a millorar, però no he dit pas que sigui un mal zoològic. Crec que la naturalesa sí que ens ha de servir de punt de referència per entendre què necessiten els animals, sens dubte, però no com a únic punt de referència. Hem de dur a terme estudis científics a través de la medició del cortisol, de nivells d'estrès i de test per entendre les necessitats dels animals. No crec que ens puguem focalitzar en el comportament animal a la naturalesa per arribar a conclusions sobre què és benestar animal i què no. Nosaltres, per exemple, en els estudis hem estudiat 20 lleons durant molts dies i no hem vist cap alteració en el seu comportament. És per posar un exemple de ni en el comportament ni en els nivells químics de cortisol. Aleshores, insisteixo, la naturalesa és la font d'inspiració, però no l'única font per arribar a conclusions sobre què és i què no és benestar animal. I don't know if I have answered all. No sé si he contestat a totes les preguntes o no. Doncs passi-li la paraula al senyor Groskurth. I'm not sure I have all the questions, but I'll start with the first one. That was, do animals in the circus have the same right to welfare like animals in the zoo? The simple answer is yes, of course. I believe all animals have a right to welfare wherever they are, so of course also in the circus. That doesn't mean need the same that doesn't mean that the standards must be the same, because animals in the zoo are kept in a completely different way to those in the circus. I had this chart with stimulation and motivation. So in the circus, they get much more variety during the day, during the tour, during everything, than those animals in the zoo that are more or less left to themselves all day long. So in Germany, we have completely different rules and regulations for zoos and for circuses.
And the simple reason is this, that animals in the circus are entertained in a different way. So the standard sizes for cages, for instance, in the zoos are bigger than those in the circus, because they are then trained in the circus ring and on and on. So they're not left in that enclosure all day long like in the zoo. And the same applies, I think, in the UK. Also, the regulations are different for zoos and circuses. Maybe you'll translate that first. Tampoc estic segur de tenir totes les preguntes. Començo amb la primera. Se'm preguntava sobre el dret al benestar de tots els animals, zoo i circ, si és clar. Crec que tot animal tenen els mateixos drets, tant si estan en un circ com en un zoològic. No obstant això, no és el mateix viure en un circ que viure en un zoològic per un animal. I, conseqüentment, els estàndards en les condicions de vida en un lloc o en un altre no tenen per què ser necessàriament els mateixos. Insisteixo, en els circs els animals són estimulats a diari, viatgen, es traslladen d'un lloc a l'altre, són subjectes a una gran varietat d'activitats, cosa que en un zoològic no. Per tant, és lògic que en un zoològic les condicions de vida hagin de ser unes i en el circ unes altres. A Alemanya, doncs, com dèiem, les regulacions en matèria de zoològics o de circ són completament diferents per respondre, jo crec, a aquest fet, que les condicions, que la vida dels animals és molt diferent en un lloc que en l'altre, que no vol dir que no tinguin els mateixos drets. El tamany de les gàbies és diferent. En un circ els animals surten i entren de la gàbia sistemàticament, en canvi en un zoològic no. Crec que en el Regne Unit les regulacions també són, com a Alemanya, diferenciades entre circs i zoològics. Then the next question was probably the most difficult, because it was more or less almost philosophical. That was, what does circus mean to you? Is it the freedom, or is it the achieving of the impossible and all this stuff? For me, the core of circus is bringing different elements together. It's all started with a British soldier who had who was a rider and had horses, and he brought in acrobats to make it a more entertaining show, and then more and more acrobats joined, traveling people with animals joined, the high wire artists joined, and so on. It was more and more elements coming together. And that's still the case. If you look at Cirque du Soleil, the big thing they've done is bringing in new elements like dance and music and whatever. The best example at the moment is that it's not only bringing elements together, it's also uniting cultures and it's uniting people. I just came back from a festival in Moscow where the big story was a duo act with one boy from Ukraine and one girl from Russia. He was dressed he was Ukrainian dressed in a Russian costume and the girl was Russian dressed in a Ukrainian costume. This is what happens in circus. And the same is true for man and animal. It's bringing together these people and showing the world that yes, we can live together. And that's a better example than any tourist trip to Africa can provide, because you don't see the being together. What you see in Africa is elephants being culled and lions being shot. That argument came again, that these days it's not necessary in circus because everybody can travel to Africa. I don't know about Catalonia and your economics, but I don't think that a big percentage of people can actually go to Africa and see it. They just can't afford it. So we need a way to bring and show animals here, to bring them closer to the people so they get an understanding of the animals. La segona pregunta que se m'ha formulat és probablement la més difícil perquè té tot un matís filosòfic. És una mica sobre la visió del circ, sobre la definició del circ. Jo diria que el circ és casar diferents elements, és ajuntar diferents elements. Va sortir, o el circ es va originar, amb un soldat britànic que va decidir començar a fer unes acrobàcies, va portar uns acròbates i en aquest show s'hi van anar sumant viatgers i viatgers d'altres llocs que portaven animals. Aquest és l'origen del circ.
I si ens hi fixem, el Cirque du Soleil, és això el que fa l'èxit del Cirque du Soleil, és que combina diferents elements, diferents arts, la dansa, la música, diferents arts escèniques. És un molt bon exemple. El circ és un punt de trobada entre cultures, un punt de trobada entre persones. Fa poc he estat a Moscou, la setmana fa molt poc torno de Moscou, on vaig veure un espectacle entre un noi d'Ucrània i una noia russa. Ell vestit amb el vestit tradicional rus i ella amb el vestit tradicional d'Ucrània. Em sembla això doncs, a mi un molt bon exemple del que significa el circ o del que hauria de ser el circ. Deia vostè també que no cal tenir circs, que podem viatjar a l'Àfrica per anar a conèixer els animals dels quals no tenim accés en els nostres països. Bé, a l'Àfrica el que veurem molt probablement és com cacen els elefants i com cacen els tigres. A més, hi ha una qüestió econòmica. Jo no sé què tal funciona l'economia aquí a Catalunya, però en tot cas no crec que tothom es pugui permetre un viatge a l'Àfrica a fer un safari per conèixer els animals. De moment, fins aquí. Then I think I can summarize some of the questions that were all about the regulations in the different countries and are they working or not. I believe, yes, they are working, maybe not as fast as we wanted them to work, but like in Germany, we have about 350 circuses in Germany. Most of them are small little family shows. And yes, there have still been bad examples. We just had an elephant and some tigers and lions confiscated because they were not kept according to the regulations. But exactly that means that the regulations are working. There's no other form of keeping animals in human care that is controlled as much as the circus, at least in Germany. In every town there is the veterinarian. And if there's a bad example, yes, take them out. That we will be the first ones to agree to that. Se'm preguntava també sobre el funcionament dels reglaments en matèria de control de circs. A Alemanya tenim uns 350 circs i, sens dubte, evidentment que es donen males pràctiques. Bon argument per dir que sí que funciona la regulació. Per què? Perquè quan es dona una mala pràctica es detecta i es confisquen els animals objecte d'aquestes males pràctiques. Jo crec que la regulació funciona i és així com podem garantir... Perdó, nosaltres som els primers en denunciar les males pràctiques i en demanar més regulació per tal de que se'n donin cada vegada menys i que quan es donin siguin tractades ràpidament. And then the last question, could circus survive without animals? I believe it can, it's a yes and no. Yes, it will survive in some way. They find new ways, like Circus of Horrors is also something that probably has been here. That's a way, one attempt to do circus without animals. In the big majority all across Europe, it's still all circus with animals. Not all of them have wild animals, but 90-95% still have animals. And the simple reason is what I also showed, it's the public demand. People like to see it. And as long as they like to see it, I don't see any reason for a ban. I see lots of reasons for strict regulations, for enforcement of these regulations. But then let the people choose what kind of circus they want to see. També se m'ha preguntat sobre si el circ podria sobreviure sense animals. La resposta és sí o no. Hi ha el circ dels horrors, també. En la majoria dels casos aquí a Europa, el que constatem és que el circ és amb ús d'animals. No en tots els casos animals salvatges, però sí animals, i en molts casos animals salvatges. El que també és una realitat és que hi ha demanda social, hi ha demanda de la gent, de que hi hagi circ amb animals, amb la qual cosa no entenc la necessitat d'una prohibició, no l'entenc així, sí d'una normativa dura i contundent que posi fi a les males pràctiques, però no d'una prohibició. Crec que hem de deixar que cadascú esculli el tipus d'oci que vol utilitzar o consumir. Okay, let's start with some of these questions. First of all, the lady, the honourable lady who left, with regards to the film industry and Gorillas in the Mist. It was a wonderful story and needed to be told about Diana Fossey. And do you know how we did it? We dressed people up
in gorilla suits. I had four little chimpanzees that wore little hairy anoraks, and we made gorillas. I was also a gorilla. And I took four chimpanzees to Rwanda, and I obviously went as well because I was a gorilla in it. And we made the movie. They did some wildlife footage up in the mountains with some real gorillas, but every time you saw Sigourney with a gorilla, it was a chap in a suit. Every time you saw a baby playing in the forest, it was one of my little chimpanzees. That film could not have been made without circus animals. There is no doubt about it. Also, in the run-up to the Animal Welfare Act, we had a movie come to Great Britain from Hollywood. It was a story about dysfunctional... Sorry, do you want me to stop a minute? No, it's okay. Okay. About dysfunctional American airmen who went to war in the First World War, and they went to France to become flyers. And they lived on an estate with a chateau, and they had two lions as their friends, lived with them. I worked that film. Where I got the lion was from a circus. Now, had we not have had that circus lion in the UK, the UK economy would have lost $60 million, 400 jobs, and couldn't have made the film with the right sort of backgrounds and stuff. I had the lion loose on an airfield. I had two vets on set the whole time. I always have vets on set when I'm working. And the reason you choose a circus animal to work in a movie is because they are trained. They come and they go. They like to work. They're not distressed when they travel. They love being with people. And they provide the best performance. You cannot walk into a zoo and say, I'll work that one on a movie. The distress and the welfare issues for an untrained animal in a movie is huge. So, and that goes for all things. I mean, in our licensing, we got raccoons and domestic cats and a fox. If I want one, there's a commercial going on at the moment for crisps. And the raccoon in it is one from the circus because it was happy to travel. It was happy to be with people. It would like the person it had to be with. So that's the film bit. The other bit of... Oh, I'm so sorry. I keep forgetting. No, please forgive sorry me. Scary, yeah. Sorry. It's my age. So you said that you, for the shooting of the film, you used chimpanzees dressed in gorilla? Yeah. Okay. En relació, en primer lloc, a la primera pregunta de l'honorable diputada d'Iniciativa per Catalunya Verds, que em sembla que ha hagut de marxar. Sí, va ser fantàstic el film de Goril·les bajo la niebla, una història molt maca, i si vol que li digui com ho vam fer amb ximpancers de circ disfressats de goril·les, perquè evidentment no podíem gravar totes aquestes escenes amb goril·les salvatges. Jo mateixa em vaig disfressar en algunes ocasions de goril·la, pel que he entès. Aleshores, sí, vam fer algunes escenes salvatges, algunes escenes a la selva, però la majoria d'escenes eren amb ximpancers de circ vestits amb anoracs de goril·la, no? Disfressats de goril·la. Cada vegada que veiem a la protagonista amb un goril·la, doncs era un petit ximpancé amb tota la vestimenta que vam poder trobar perquè semblés un goril·la. Altres films en el que he participat, sempre ús d'animals de circ, perquè és que lleons, sempre lleons de circ. En el cas d'una pel·lícula de Hollywood, una producció de Hollywood que es va rodar al Regne Unit, doncs clar, evidentment no es pot anar en un zoològic i dir, miri, doni'm aquest i aquest lleó que el faré servir demà per fer un film, perquè evidentment no estan entrenats, no els agrada la gent. En canvi, els animals de circ, sí, els animals de circ és que ho disfruten, els encanta, la gent els encanta dur a terme activitats. Si no haguéssim pogut fer aquesta producció al Regne Unit, hauríem perdut en el PIB d'aquell any 60 milions d'euros, 400 llocs de treball. Jo, per exemple, sempre treballo amb dos veterinaris, sempre vigilem que hi hagi benestar animal durant les filmacions. No? Aleshores, bé, els animals de circ ens serveixen per films com Goril·les bajo la niebla. Right.
Just briefly about, and Helmut mentioned about zoos and as opposed to circuses. Most of the zoos now, the big good zoos that have got big enough cages, will provide the animals enrichment. For instance, with lions, they'll build a fork in a prop and put the meat up there so that the lion can forage and get it for himself. It means he's got to jump for it. That's no different from in a circus. They jump, man with a bit of cane gives him a piece of meat on the end of a stick. A lot of the zoos are now doing what they call enrichment. Most zoos with sea lions will do a sea lion act because, first of all, it helps conservation. Secondly, all the kids who come to the zoo, kids are fed up with going to zoos and just seeing a lion doing that. They want to see some action. They get more people through the gates if they can provide action for their animals. So they're all coming back to that now, coming back to what the circuses do, making provision for the animals to be activated, alive and interested, because that's what you get in a circus. S'ha fet referència també a la diferència entre circ, entre circs i zoològics. Avui en dia molts zoològics, sí, és cert, tenen gàbies grans on es duen a terme accions del que en diuen enriquiment animal. Per exemple, en comptes de llançar-los el menjar directament a la gàbia, el posen una miqueta més alt per tal que l'animal, el lleó o l'animal que sigui, hagi d'enfilar-se, agafar aquesta cama, per tal que es mantingui actiu l'animal. Doncs és el mateix que es fan els zoològics. La majoria dels zoològics avui en dia també tenen un show aquàtic de lleons aquàtics. Per què? En primer lloc perquè ajuda a la conservació d'aquesta espècie i en segon lloc perquè és més interessant per als nens que estan farts d'estar allà asseguts veient animals que estan simplement adormiscats. Els zoos intenten mantenir els animals actius, vius, que és el mateix que fan els circs. Okay, the other thing about, you know, that people can go to Africa or Asia and see the animals, Helmut is exactly right. You've got a mum and dad with a couple of kids. You can't afford to take little ones to Africa or Asia. You just can't afford to do it. So the only other place they can see them is not for real on the television. If you take your little children to a circus, they sit just about as far away as you and me from a lion on a pedestal. And they see, they can smell it, they can see it, and they love it. A circus, you can go to a circus, there's no swearing, there's no nudity, they're beautiful animals, they get a talk on conservation as to where the lion comes from, where the tiger comes from, where the elephant comes from, whether it's an African or an Asian. They get signs that tells them everything about it, how old it is, what its name is, where it was born, and where it comes from. So these are things that have come just in recent times to circuses. And when you say, are the regulations working? Yes, they are. Because first of all, the benefits to the conservation effort now, circuses embrace. And as far as the UK is concerned and our regulations, the benefits to the circuses, they can now, as part of our regulations, they have to do CPD, which is continuing professional development. En relació a al comentari que s'ha fet, no, de que per conèixer, per apropar-se als animals es pot anar a l'Àfrica o a l'Àsia, estic completament d'acord amb el meu company quan deia que una família amb dos fills rarament s'ho pot permetre de viatjar tan lluny. Si no és així, als nens només els queda una alternativa, si tampoc hi ha circs, que és la televisió, i allò no és real. En canvi, en un circ, un nen pot veure un lleó més o menys a aquesta distància entre vostè i jo. En el circ es pot ensumar l'olor de l'olor, es pot veure. A més, és un entorn on no hi ha insults, no hi ha violència, no hi ha nudisme. A mi em sembla un bon lloc, on hi ha xerrades sobre ciència, sobre conservació, sobre naturalesa, sobre l'edat de l'animal, sobre d'on ve, etc. També s'ha preguntat si les regulacions funcionen, i jo dic que sí, sí que funcionen. Els circs són els primers interessats en complir-les, perquè són els primers interessats en el benestar animal i en la conservació dels animals. A més, les regulacions, i abans no ho he dit, inclouen una clàusula segons la qual el personal del circ ha de estar subjecte a la formació professional continuada en el seu àmbit de treball.
sorry. Sorry. A couple of other things which are benefits, which also has a knock-on effect on how they keep animals in the UK. They have better record keeping. You know, 20 years ago, the circuses never kept records of where they moved to, what time the lionette, or where it was, what it did at 3 o'clock, or when it had a drink. Now, with these records, with this regulation, they have every single thing, every animal listed, has to be written down. And the circus owners, too, I think another benefit is they're more aware of what's going on in the world and what other people think about them and how they act themselves. And, you know, how they, again, has a knock-on effect to the welfare of the animals. That's more or less all that on that. And then I'll go on to these dreaded bans. Crec que, a més, que les bones regulacions són una mena de cercle de retroalimentació positiu, per d'alguna manera, i que fomenten el benestar animal. Els circs estan obligats avui en dia a tenir un registre sobre tots els animals que tenen, les activitats que han dut a terme, els desplaçaments a què han estat subjectes els animals, a quina hora han menjat, a quina hora han begut, etc, etc, etc. Això en el passat no era així. Avui sí, hi ha un registre realment molt meticulós de les activitats dels animals. Els responsables del circ, a més, avui en dia, jo crec que tenen consciència sobre el fet que estan sent vigilats per les autoritats, però també per la gent. A la gent li interessa el benestar animal. Ells són els primers interessats en tractar bé l'animal. I ara m'agradaria abordar també les prohibicions que es proposen al Regne Unit, que se m'han preguntat també. Just going back to the chimpanzees, so that you know what happened to them, they were all relocated into working groups, into family groups, and I have to tell you that I'm a grandmother twice over to my chimpanzees, like I am to my son and my daughter. So they live, some of them live in South Africa, and there's one that lives in the UK, but they're all perfectly happy in a well-contained chimpanzee family. With regards to the regulations, there is a bill going through Parliament at the moment, and it is a private member's bill. It is not a government bill. Private members can bring in their own bills on any subject, and they can do it under different systems. They have what they call a private member's bill ballot, and you have to get on the ballot if you want to be able to speak. Unfortunately, Mr. Fitzpatrick's bill did not get on the ballot, so he took it to the House under the 10-minute rule. The 10-minute rule means that there are certain Fridays you're allowed to speak under the 10-minute rule. Not every week, but there are certain things. So what he did first, and what is the rule, you take it along and you read it out and you tell Parliament all about it. Per acabar amb el tema anterior, dir que els ximpancers que vam utilitzar en el rodatge de la pel·lícula després es van reintegrar en famílies de la seva espècie i que jo hi vaig mantenir una relació molt especial, tant que em sento àvia de dos... Tinc dos nets ximpancer, no? Avui en dia, igual que tinc dos nets humans. Dèiem que en el Regne Unit... Se m'ha preguntat sobre els projectes d'introducció d'una prohibició en el Regne Unit. Sí, és cert. S'ha presentat un projecte de llei per a la prohibició de l'ús dels animals al circ, però no és un projecte de llei fomentat pel govern, sinó que és, pel que jo puc entendre, em disculpo si vostès probablement sabran més que jo d'això, privat, no? És una proposta privada, és una proposta popular, és una proposta legislativa popular que es pot presentar en el Parlament del Regne Unit, no està en cap cas promogut pel govern, i és tot això en el context del que en diuen la llei dels 10 minuts. Aquesta llei inclou la possibilitat que els ciutadans es presentin al Parlament un divendres de tant en tant, no tots els divendres, i puguin prendre la paraula per expressar un punt de vista als diputats del Parlament. Ara seguim. Mr. Fitzpatrick presented his bill on the 3rd of September and he brought it to the House hoping for a second reading on the 5th of September. He wasn't in the ballot, so he had to go down on the list.
So it was never brought up. And what that happens then is that the person presenting the bill, he will go to Mr. Speaker and say, I present this again. And then Mr. Speaker will say, all those in favour. One person said yes, and that was Mr. Fitzpatrick himself. One person said no. Now, if somebody objects, he can't present it again. It has to come another day to try to get a second reading, which he did on Friday. On Friday, I mean, people, the animal welfare groups say, oh, hundreds of MPs object. There were five people in the House. The one who put it forward was the chap who said yes. Another MP said no, so he didn't get his second reading. He's presenting it again this Friday, and unfortunately for him, the same thing will happen. So, and in any case, if they did say yes and it got its second reading, all bills in the House of, in our Parliament, they have to go through the Houses of Commons on seven times, and they have to go through the House of Lords seven times, and then they have to go for royal assent. And there are not enough Fridays left in this session for him to get it through. And also, over the last 100 years, private members' bills can only be presented by backbenchers. A minister cannot bring a private member's bill in. So over the last 100 years, there's only been a couple of handfuls of private members' bills that ever made it to law. So that is unlikely. The government bill is still in draft form and on the shelves. And people say, why does Mr. Cameron say he's going to do it? Well, I'll tell you exactly why Mr. Cameron said he's going to do it. When we write to Mr. Cameron or write to a member of Parliament, do you want me to stop? Okay. No, you can finish. You can finish. There are only a few bits. When you write to them, they have what they call a catch-all reply. What they do is they write it ambiguously, so it can please the antis and it can please the circuses or whatever, whosoever bill it's going to be. And the reason they do that, and this is something new, and I'll tell you why it's new, because every time the ban is published in a newspaper or brought to light in the House, everybody gets death threats. Our last minister, who's just been shuffled, he was the Secretary of State for DEFRA. Prior to that, he was the Secretary of State for Northern Ireland. He had more death threats when he was the Secretary of State for DEFRA than he ever had in Northern Ireland. The circuses have people, animal rights people, come onto their ground, take photograph of their little children. This one circus, Jolly Circus, his little grandchildren, who are three. They go away, they publish it on their illegal websites, and then they phone the circus and say, we're going to kidnap them and cut their heads off. The man who stood up and said no twice, I spoke to him earlier this morning, he has had death threats all week since he did that, but he's still going to do it again on Friday because he believes it's the right thing to do. Because I published on Facebook, please support Andrew Rosendale, who stood up and said no, I've had death threats against my two little grandsons. We are protected by the terrorist squad of the Metropolitan Police. They know everything we do. They know everywhere I go. They know I'm here. The local police know I'm here because of the death threats when rubbish is published about abusing animals. And that's why the Prime Minister says, oh yes, we intend. It's a catch-all reply, because they're frightened. They've all got kids. You know, they've got wives. The first vet that went to do the inspection, the minute he got home, he got death threats. So now the government advised the vets who do the inspections, not go in your car, hire a car and go. And that's what we live with day in, day out, from people who do not understand, who think every circus is bad. You know, we have good old people's homes, and we have terrible old people's homes, and so it is with circus. There's good and there's bad, and we're the good ones. I've finished now. Yeah, sorry. Intentar resumir una miqueta l'última intervenció, que ve de lluny.
I anàvem a, parlàvem de la possibilitat que hi ha al Regne Unit de presentar una iniciativa, una proposta legislativa per tal d'introduir una prohibició, un tema, i de com aquest senyor, el senyor Fitzpatrick, el 3 de setembre va presentar una proposta de prohibició de l'ús d'animals en el circ, que per circumstàncies molt particulars va passar, però requereix evidentment d'una segona votació. En la segona votació aquesta proposta no va ser aprovada. Ell va anar al portaveu de la cambra, li va dir, miri, tinc aquesta proposta, la va llegir, això és el dret que tenen els ciutadans al Regne Unit, i després evidentment els diputats hi van votar en contra. A més és que aquesta llei que vostès comenten de cap de les maneres pot ser aprovada bàsicament perquè no queden prous divendres en aquests on permetrien que aquest senyor prengués la paraula com perquè la defensi suficients vegades la llei com perquè sigui aprovada. Pensin que s'ha de defensar 7 vegades davant de la Casa dels Comuns i 7 vegades davant de la Casa dels Lords perquè una llei s'aprovi en el Regne Unit, amb la qual cosa és completament improbable que aquesta llei quedi aprovada. Després s'ha comentat també del senyor Cameron. El senyor Cameron que va presentar un projecte de prohibició. Perdó, president, una petita apreciació de traducció. Sí. Sí, sembla que no, sisplau. Potser m'he equivocat i potser vostè és correcte, no ho sé. Però em sembla que no ha dit que ho votessin en contra, sinó que ha dit que si hi havia un sol diputat que aixecava el dit i deia que es bloquegés la tramitació, com que és una tramitació a iniciativa popular, es podia bloquejar. Em sembla que és això. Probable. Que ha dit, no sé si usted quiere. He was saying that I didn't translate the bit correctly, so okay. That he was pointing out at this bit. Good, thank you. I'll shoot him. Do you have something to add, madam? Mm-hmm. Great. Aleshores comentava també que sí, en relació a una proposta del senyor Cameron també, no, de prohibició de l'ús dels animals en el circ, on el senyor Cameron va donar una resposta absolutament ambigua, una mica per contentar tant els partidaris com els detractors d'aquesta prohibició. I els diré perquè això ho va fer el senyor Cameron, bàsicament perquè hi ha grups al Regne Unit extremadament actius pel que fa a la defensa de les seves idees, tan actius que fins i tot reba les persones que d'alguna manera defensem l'ús dels animals en els circs o ells manipulant la realitat consideren que duem a terme males pràctiques en relació a l'ús d'animals als circs, han arribat a amenaçar de mort. A mi mateix m'han arribat a amenaçar de mort, un secretari d'Estat està amenaçat de mort, la policia metropolitana de Londres ens vigila sistemàticament, ens controla perquè som objectes d'amenaces de mort pel fet de defensar l'ús dels animals en el circ. I disculpo si m'he deixat alguna cosa, però l'última intervenció ha sigut un pèl llarga. Gràcies. Bé, jo diria que ha estat suficient, suficient i bastament suficient. Per tant, agraeixo molt als compareixents. Thank you very much for your presentation. I a tothom, i la propera vegada, no sé si la traducció simultània l'haurem de jugar. El traductor ha anat molt bé, el que passa quan, és molt llarg. El traductor ha sigut perfecte, també li donem les gràcies, moltíssimes gràcies. El que passa que era complicat i era poc àgil, era impossible fer-ho d'una forma àgil. Per tant, moltíssimes gràcies i gràcies a tots i donem per tancada la comissió. Gràcies a tots.